Me'l despediran amb una cançó que mereix com una mica de presentació especial. Llavors diré, nosaltres procurant de recuperar cançons antigues, perdudes, i aquesta nosaltres la sabíem a trossos, però qui mos va passar la lletra sencera d'aquesta cançó va ser la Catalina Barraca, que la Catalina l'havia apresa de sa mare. Sa mare li va ensenyar aquesta cançó. I segons Madame Maria Rosa, aquesta cançó la va fer un bon cavallí, que un dia va decidir emigrar cap a Amèrica i antes de partir, com a despedida, va escriure aquesta lletra. I ara nosaltres vos cantarem aquesta cançó que se diu Adiós, Cap de Pere Hermosa. Entonces, vosotros, adiós, Cap de Pere Hermosa.